havia una vegada, en un poble molt preciós, hi vivia una rateta. Una rateta que era presumida, era tan presumida, que cada dia escombrava les seves cadetes. Un dia, mentre escombrava, es va trobar un dineret i va dir: aquest dinar hem de comprar un llacet. I va anar a la botiga a comprar un llacet. Va pagar amb el seu dineret i li va dir gràcies. Es va col·locar el llacet a la seva cua. A veure, Nina, quan els animals del poble la van veure, deien: Uau! Quina rateta més bonica! i van voler apropar-se a parlar una estona amb ella. La rateta estava cansada d'escombrar i va dir: saps què? Vaig a seure a l'escola. I poc a poc es van anar apropant uns animals que allà vivien. El primer en apropar-se va ser un ruc. A veure el ruc. A veure el ruc. Com s'apropa. Es va apropar a la rateta i li va dir: Rateta, rateta, tu que bonica, teu volia matar. Volies que no m'agrada. no li agradava aquesta veu per casar-se amb el ruc. I doncs es va apropar una ovella. Una ovella que anava passejant i li va preguntar: Rateta, rateta, que n'estàs boniqueta, voldries casar amb mi? tampoc li agradava la veu de l'ovella. Doncs hi havia un gos per allà que va dir: vaig a provar. I es va apropar. I li va demanar: Rateta, rateta, és boniqueta. Voldries casar amb mi? Volies casar amb mi, però no m'agrada. tampoc no li agradava res aquesta rateta. Ai, doncs sabeu que hi havia també un porc. Un porc que es va apropar a la rateta i li va dir: Rateta, rateta, jo soc més petita, et volies casar amb mi? Volies casar amb mi? mireu quina cara posava la rateta, no li agradava gens. I doncs el porc va marxar, molt trist. Però sabeu qui més hi havia? Una vaca. Una vaca que anava passejant molt elegant i li va demanar: tampoc. Déu-n'hi-do, rateta. Doncs la vaca va marxar, perquè tampoc la volia. Però encara hi havia Un gall. un gall. Ai, el gall. El gall li va preguntar: Volem casar amb mi? I si volies casar amb mi, va caure i tot. L'espantada que estava. ¡Hala, fuera! Creieu que li va agradar?
Gràcies. Oh, va arribar el dia, a veure quan diuen, va arribar el dia del casament. I tots els animals li deien a la rateta. I el gat què li deia? No me la menjaré. I per demostrar que s'estimaven tant, es van fer una abraçada d'amor. I després van anar a sopar a casa de la rateta. Anaven sopant sardines, anaven sopant una mica de formatge, però ja estaven molt tips i van anar a dormir. Oh, encara tenia gana. El gat ja estava així fred. Van anar a l'habitació i es van estirar a dormir. A veure. Van quedar superadormits. Però el gat tenia un ull una mica obert encara. Es va despertar. Què li va dir a la rateta?